Molló va acollir la sisena edició del Domini des Arts Molló Trail, una cursa que va reunir 130 corredors al municipi fronterer. Una cursa que aquest any s'ha renovat per poder obrir-se a més amants de l'esport de muntanya, afegint una distància curta a la ja clàssica de 35 quilòmetres. Aquest any hem obert aquesta cursa nova de 20 quilòmetres, pensant que segurament hi hauria gent que li vindria de gust fer un circuit més curt. Tanmateix, hem tingut més gent a la llarga, la de 35. Hi ha unes 80 persones i a la curta n'hi ha unes 50. En total estem a les 130 persones. Des de l'organització es mostraven satisfets per la resposta de la gent i es marquen l'objectiu de continuar creixent de cara al futur, fomentant sempre el respecte per l'entorn i l'estima pels paisatges que travessa. És la primera edició que organitzem des del Domini d'Isars, l'estació de trail running d'aquí d'Espinavell, i realment tenim sensació de consolidació de la cursa, perquè bueno, el fet de que la gent segueixi responent, hem incrementat una mica inscripcions, l'aposta per l'any vinent és créixer, o sigui que de moment anem llançats, fa bon dia, la gent està contenta, això serà un èxit. La Molló Trail es va desenvolupar pels camins de la retirada que uneixen la vall de Camprodon amb França. Les pluges dels últims dies van fer que els atletes es trobessin al fang com a dificultat extra en algunes de les baixades més pronunciades, però també uns paisatges més vius que mai.